I Barcelona està molt ben posicionada, a més, i amb això ja acabo, per liderar grans qüestions que s'estan discutint ara a nivell global, ja sigui la lluita contra la desigualtat, la resposta al combat contra el canvi climàtic i, concretament, això que també deia l'Anton Costas, el fet de que les ciutats estem cridades a ser l'actor clau del segle XXI, com molt bé va anticipar el millor alcalde que ha tingut la nostra ciutat, Pasqual Maragall, va ser ell, no?, que va anticipar moltes de les qüestions claus de la nostra ciutat, la visió estratègica metropolitana, el paper de ciutats a Europa i al món. Doncs en aquest paper que estem cridades a tenir creixent de les ciutats per desbloquejar problemes, per crear cooperació àgil en lloc de competitivitat que protagonitzen els estats i fer-ho també amb altres grans transformacions esperançadores que crec que es donen a nivell global de la mà de moviments tan importants com el feminisme, que ha agafat un nou impuls i ha arribat per quedar-se i per transformar-ho tot, absolutament tot. Doncs també crec que Barcelona, aquesta aliança entre ciutat, feminisme i els canvis científics i tecnològics que segurament ens faran viure en els propers anys el que podria ser quelcom comparable a la revolució copernicana, no?, a un canvi radical de la nostra economia, de les relacions socials, de la participació democràtica, és a dir, canvis radicals en les nostres formes de fer, de pensar i de relacionar-nos. Crec que en aquests tres eixos, igual que en altres, però en aquests tres que són claus, la innovació i el canvi tecnològic, el feminisme i el paper claus de la ciutat, Barcelona està molt ben situada i està cridada a tenir un paper protagonista. I precisament perquè ens hi juguem tant, no?, amb tot el que he mencionat i molt que podríem afegir, doncs Barcelona mereix que les properes eleccions municipals vagin de Barcelona.